Bé, com veieu, avui estic amb el Jordi Jané, que és el nostre diputat, el diputat de Convergència i Unió a Tarragona, que a més de diputat del Congrés és vicepresident del Congrés de Diputats i persona importantíssima dins de l'aparell polític de Convergència i també, per què no dir-ho, del Congrés de Diputats. Jo avui voldria cedir-li tot el protagonisme amb ell. Avui té el goig, a més d'acompanyar-nos en el sopar de dalt que fem a Convergència. Ell el presideix, jo n'estic molt content, personalment per la relació que tenim i també perquè, per la feina que fa com a diputat. Però aquesta feina, qui millor la coneix, és el Jordi, i jo el que faig és passar-li la paraula perquè us expliqui algunes coses de final d'any, de les que estan passant a final d'any en la política espanyola. Doncs bé, gràcies Joan. A final d'any el que es fa és aprovar els pressupostos. I els pressupostos generals de l'Estat malauradament obliden Tarragona i la ciutat de Tarragona queda absolutament menystinguda. Algun exemple tenim l'estació de Perafort, ja que tenim l'inconvenient de no tenir l'estació al centre de la ciutat i ens hi hem de desplaçar, però almenys tenir un pàrquing obert gratuït. Els socialistes hi han votat en contra. I per tant, la gent va a Perafort, ha de deixar el cotxe mal aparcat o en un pàrquing de pagament i per tant, al final no s'utilitza l'alta velocitat. També hem de denunciar un cop més, s'ha fet l'A7, que finalment sí, connecta des d'aquí el cementiri de Tarragona fins al que és Tamarit, la rotonda de Tamarit, però de Tamarit cap al nord, cap al que és el Baix Penedès, cap al que és Comarruga, el Vendrell, ja queda oblidada totalment, no hi ha inversió, i cap al sud, més enllà de l'Hospitalet de l'Infant, tampoc hi ha inversió de l'A7. Per tant, ens quedarem amb una autovia escapçada totalment. Què demanem? Demanem, per almenys, que mentre dura el desdoblament de la 340, el peatge, que és obligat, sigui gratuït. També els socialistes ens diuen que no. Nosaltres hem de posar exemples cada dia de menysteniment del territori i el que hem de fer, i ho pensem així des de Convergència i Unió, és tenir molta força per les properes eleccions catalanes i poder, amb el nostre impuls, tornar a governar Catalunya i esperar tornar a tenir més pes a Madrid i més força perquè oblits com aquests no es tornin a produir més. I res, bones festes, ara aquí som, i que aquests dies de germanor serveixin també per carregar forces de cara a l'any vinent, que serà un any electoral. Moltes gràcies, Jordi, i bones festes també de part meva a tots.